Sempre plou quan no fan escola. Ara estava plovent, pues. Ha estat plovent? A 5 quarts estava lloviznant, ara. Sí, però lloviznant no, ja està plovent. És que avui... Per què no fan escola? Claro, avui és dissabte i no fan escola. Claro. Mira que ploure. Jo el que volia dir és que, Agustín, contents estem de veure que tenim 3 quadrets en la pantalla. Home, sí, ja era hora, ja. I tenim a Vicent. Això ha sigut miraculós, tu, Vicent. Això ha sigut miraculós. En una setmana... Jo també estic content de veure els 3, Ah, sí? Home, claro. Bueno, esta vegada ha sigut per culpa meua. Ha sigut per culpa... Tu m'havies tirat una indirecta que no fora per culpa meua. O havia sigut Agustín, no sé, però... El cas feia... Havia sigut Agustín. Això és culpa meua, això. Bueno, Vicent, mos tindràs que explicar què és el que passa, perquè la gent s'ha quedat tota aixina un poc desficiosa, perquè ja sabeu que les notícies ara, en estos dies de confinament, pues, a qualsevol que li passa alguna cosa, tots fan cap al mateix lloc, no? Però el teu cas que havia sigut, Vicent, aixina un resum. Hasta de Huelva, hasta en Huelva s'han enterat. Hasta en Huelva, ja ho estic. Hasta en Huelva. Hasta en Huelva. I ja està sí, Huelva ja està sí. No, hasta en Huelva. Ja està sí, ja. Sí. Bueno, que ho conte. Vicent, què mos contes? Pues no res, home, gajes de l'oficio. Estem collint, eren arbres grans. Portàvem... Bueno, jo havia agarrat una escaleta, deixes de casa. Sí. 3 escalonets, deixes. Sí. I res, puigir una vegada de tantes que puigir, se va plegar per al mig, els ferretxixos que separen els escalons, i se plega tota l'escala. Però l'escala era de casa, dius? De casa? L'escala era meua. Però ahí no n'hi ha possibilitats de que estiga trucat o alguna cosa, l'escaleta? No, perquè era de casa. Home, per això t'ho dic, per això. Ah, bueno, és fàcil també, és fàcil. Ja la investigaré a veure. Investigaré bé a veure. Verihuevo això, Vicent, verihuevo. Investigueu perquè les pensions, si no és per així, són per allà, saps? Investigarem a veure què ha passat d'ahir. Investiga. Potser no diga que hem fet algun d'això, un atemptat d'això. Pues no m'estranyaria. Bueno, no res, això, caigui per acá a l'esquerra, me pillà el braç baix del cos i me trencà l'ombro i la muñica. Mare meva. A l'hospital i a operar, que això és per operar, està tot trencat. I res, m'han ficat 4 tornillos a l'ombro i una plaqueta a la muñica. Hòstia, podries fer de doble de Robocop? Ja ho crec. Ja ho crec. Però, Vicent... I anar a Eurovisió, a bailar el cruzadito, i tot. Aquell que havia anat con ell, aquell, el Chiquilicuatre. Chiquilicuatre, sí. Però, Vicent, el motiu de caure per a l'esquerra és perquè no n'hi havia altre remei o n'hi havia 2 possibilitats, caure per a l'esquerra o caure per a la dreta? No, n'hi havia 3. N'hi ha 4. Van, darrere, esquerra i dreta. I tu decidiries l'esquerra? No, jo no havia decidit res. Jo quan havia notat ja havia fet tard, ja estava per terra. Jo no havia decidit res. En vez d'intentar caure de cara... Dins del mal m'alegre que ha sigut a l'esquerra. Ah, sí? Sí, perquè si caic a la dreta, jo a l'esquerra no me sé què fumar en ella. No sé què haguera fet de l'esquerra. I ara què per què? I a banda de que en la dreta duia les alicates. No m'hauria pogut fer més mal. Ja. Però dius que pots fumar, però ara estàs fumant però en la dreta també. A la dreta sé fer de tot, a l'esquerra no. Algo sabràs fer en l'esquerra, no, Agustín? En l'esquerra sabràs fer algo. Jo no sé ni torcar-me el cul. Imagina que no sé ell, no.
l'esquerra, aguantar la tatxa en la dreta tirar-li, però si t'encantes, t'esxafes igual. Arribes a l'hospital i qui te recibeix allí? Qui te porta? Qui te recibeix? Me portava el compañero Javier Domènech de Quartell. Germà de Domènech. Germà de Domingo. Domènech. I d'Eli. Germà d'Eli, també. Javi. Que jugava a futbol. Sí, jugava de porter. Al porter. I se me portava. Però va ser un show. Resulta que així et descarga primer a l'almacén per els papers per anar a la mútua. Anem a l'almacén, veiem papers, anem al port, que està a la mútua, i resulta que dijous no treballava a la mútua. El dijous no n'hi ha accidents. No n'hi ha accidents, veu. No poden haver accidents. Toquem per telèfon, ho averigüen i mos diuen que havien d'anar a València. La mateixa mútua, però en València. Darrere, no sé què de falla, allà de l'estació d'autobusos amunt. Les falles s'han suspès ja, les falles. Sí. Ja s'han suspès, ja. I tu queixant-te, tot això, i tu queixant-te, Vicent? Tu queixant-te? No m'he queixat perquè per què? Si no el sentia ningú. No m'havien de fer res. I no el sentia ningú tampoc, per què? Ja. Home, Javi... Allí ja me feren unes plaques, me punxaren. Però no t'havien rebut allí unes enfermeres o algo, Vicent, o què? A on? La mútua? Clar. No, allí arribes, entres, i la que està allí, la paraeta ixa, te dona un numeret. Igual que quan vas al súper a comprar carn, a la carnisseria. Sí. I quan deixa el teu número en pantalla, entres. I no te pregunta què li passa. Te dona el número i au. Ja te cridaran. Ja te cridaran, no? Sí, quan deixa el número en pantalla, entra vostè. No. I això, quan deixi el número, pues entri, el metge me preguntar què ha passat, pues això i això. Pues ara daran unes plaques i le pinxaran pel dolor, no? Dic, home, per lo menos espera això, no? Una punxeta que sia pel dolor. Sí. I jo me feren allí. I quan m'havien fet les plaques ja me digueren, està tot fet una braga. Que li digui al de les plaques, dic, com han salido las placas? Diu, las placas bien, tus huesos no. Dic, ja l'han cagat llaura hora. I jo també era cabronet, eh? Però Vicent, però com unes bragues, però n'hi ha bragues que estan fetes pols i altres no. Bragues com les d'aquí. Les bragues? Sí. Diu que sé com les d'aquí. Home, com unes bragues, però les bragues... Pues fetes pols. Pues fent una braga fetes pols, com una braga. Molt desgastades ja, del roser. Les bragues d'una abuela serien. I això, i diu, a pa callar, espérate. Ui, a pa callar. I allí en lo de Levante, la carretera de Mus, allí igual, me feren primer unes altres plaques, tac. Però per què tantes plaques? Per què tantes plaques, Vicent? Que tenien esperança de que se solucionarà a soles? Jo crec que sí. Dic, llavors ja han així mal, així el repetir-les ixen bé. O així igual se creien que els ossos se ficaven a soles al puesto, fent plaques. Està clar. Però no, també es queren... Diu, això es pot operar. Pues anem a tirar-li, diu, no, tirar-li de què? Ui! Allí, primer m'adorgueren la muñeca per ficar-me-la al puesto, que et pareixia un 8. Ui, i per què te l'adorgueren? Que desperta, tu no se deixa? Se veu que no se deixava. El que no s'ha deixat era sigut ell. Quasi segur. L'havien vist tan quadrat que havien dit anem a dormir la mà, que és igual a soltar la dreta de paseo. Muy bien. I me las callolaren,
Diu, demà faran de matí la prova del coronavirus IGE. Ah, te feien la prova del coronavirus? Y, hombre, claro, me duelen a una sala que allí están, es que no saben si tienen o no tienen. Y claro, ahí no se podía quedar ningú. Es que estarà soles en l'habitació. Allí me quedé jo soles. I el sant demà, s'haurà dit els divendres de matí... Però, Vicent, tu ja haver pogut contagiar a la xicona que estava allí, la que te donava el número per la carnisseria, i el metge que te diu que la placa així bé, però els teus ossos no, i això no l'haver pogut. Home, no, això s'anà en tapats. El que tinc que contagiar jo. El que me podien haver contagiat és el xamí. El xatú? Claro. Clar. Però jo deia, no, que ells anaven tapats. El que anava destapat a pelo descubierto era jo. Ja, però tu no saps si el portaves tu de l'hort, que potser l'havies arreplegat en l'hort. Jo de l'hort duia una malòstia que pa què era l'únic que duia. Haver-los portat un grapat de taronges perquè t'hagueren anat més a presa. En el cabàs ple, haguera anat. Clar. Total, que això, allà a mitjà matí vingué uno i ficar el paletix pel nas, després a la boca, dic, tu podia haver-lo llevat antes, no? I res. I diu, a les 3:30, 4 menys quart, vingué un correguent. Ei, que no tens coronavirus, dice, a operar. Però ja, que va. Ui, pues monem. Ui. Ja, me portaren al quiròfano. El metge diu, anem a operar-te l'ombro primer. Te farem un tall ahí, te ficarem tus tornillos i fica-los que fan falta. Exacte. Però tu no li havies dit on te feien falta? Què? Tu no li havies dit on te feien falta els tornillos? Quan volguera ficar-los feien falta. Algú no em feia falta. Ja. Diu, i si dona temps, la muñeca. Si no, la muñeca pel dilluns. Dic, sí, home, així me passaré jo 2 setmanes. Però dice que és que fugia de la faena, tu, Vicent, també, perquè si el dia anterior ja fugia de la faena, ara ja te diria que si tenia temps. Sí, jo li dic que n'hi ha molts. Diu, no, tu, dic, home, i tota l'esprà no té per fer les 2 coses, care collons. A veurem. Me ficaren l'anestèsia i, clar, jo m'havia endormiscat. I a la que me desperte, tenia una infermera al costat. Diu, ja t'has despertat? Dic, sí. Diu, estan acabant de fer l'ombro. Vale. Jo sentia la Black Decker ahí. Hòstia, tot està ladrant. I al ratet, diu, ja m'ha acabat de l'ombro. Diu, anem a per la muñeca. Ala, pues, tira-li ja muerte. A ver si acabem pronte. I a les 7:15, ya me ha acabado. Muy bien. Y entonces ya me duelen a una habitación, a una sala, era una altra, des que ja estaven normals. Ja sabien que... Passaves les normals, tu ja passaves les normals. Claro, jo ja sabia la prova. Ja li havien ficat els tornillos, ja era normal. Però ahir, Vicent, quan tu te despertaves de l'ombro, no te donaren més son? No te donaren més son? No. I aguantaves tu que la de la muñeca sense ficar anestèsia ni res? Anestèsia aquest dia estava barata. És el que em ficaren pel braç, per la muñeca, pel peu, per lo que fera falta, perquè a mi només em desperta el braç fins el dissabte a la nit. Però mos has dit que t'havies despertat i l'enfermera t'agarró la maneta i t'havia dit s'ha despertat. Me despertí jo, l'anestèsia no. L'anestèsia no t'ha despertat tu, t'havies despertat tu. M'havia despertat jo. El braç no, no? El braç no. El braç seguia dormint. El braç passava, això era divendres i dissabte per la nit ja es comencia a notar-me algo en els ditets. Hòstia, ho havia agarrat
L'havia agarrat en gana al braç, eh? Ara, pixar això era, vamos, bueno. Dic, si és per pixar l'anestèsia, no tardaran a enviar-me a casa, no? Bueno, anem a veure. Si tu estaves recient operat, dormir, el braç dormir també. Anem a veure. Dormir. Com t'ho apanyaves tu per pixar? Pues, perquè vingué... Jo li vaig dir al metge, jo així no puc... Què faig jo? En un braç només. El gotero en un braç. L'altre zero. L'altre no podia manejar-lo per res. Jo no puc fer res així, ni minxar, ni res. No, pots fer un passe que vinga la dona. Quedes així en tu. I com m'envia a casa. Home, passes avui i si està bé, demà, diumenge t'enviarem. No queda avui així. Bueno, i va fer un passe i dissabte vinga la dona. Dissabte ja a migdia vinga ella i se queda a mi hasta diumenge que mos enviaren a casa. I hasta que no ha plegat la dona, tu no podies pixar, de tantes ganes de pixar, tu no podies pixar hasta que no plega la dona? Sense pixar. Aguantant a muerte. Que no n'hi havia ninguna enfermera que te'l traguera i te ficara en el canut, hòstia. Eren totes molt lletges. Ah, bueno. Pues entonces vale la pena aguantar. Aguantí. Si eren lletges, aguantar, el que farà falta. Veure què remei. Aguantaves i rebosava i feia cap al desaigüe, no? Veu que sí. I això va ser la història. En definitiva, Vicent, tot ha eixit bé, no? Tu has passat aquests dies sense dolor i sense res, no? Dolor, la veritat és que no la tinc molt. Ahir no puc queixar-me. Aguanta bé. Molt de... Home, en l'olotí lixe, però bé, en el que és dolor, apretar-me no m'ha apretat. Bueno, lo que crec que està prou clar, Vicent, és que no han pogut passar la Comunitat Valenciana a la fase 1 fins a que tu no vingueres a casa. Claro. És així o no? Sí? Claro. Ja vaig dir jo per telèfon a vingui. Hasta que Vicent no estigui en casa si no se passa a la fase 1. No, el sanitari, el de l'hospital, el de la mútua havia dit, avisant, porteu-lo a casa ràpid que si no mos ho faran a bofetades així per no passar a la fase 1. Mal. Així ha sigut, Vicent? Jo crec que has de portar algun regal a casa, perquè ja sabeu que el dilluns ja entrem en fase 1. Ja. Sí, això han dit, sí. Hay que tirar. Ojito que tenemos. Però heu vist les explicacions que ens ha donat Cantinflas? Señores, estamos viviendo un momento histórico. Aquí me tienen delante de ustedes y ustedes delante de mí para que luego digan que no doy explicaciones. Las mascarillas no sirven de nada, pero sí sirven. Si puedes, póntela o si no, no te la pongas. Porque en realidad solo sirven si estás contagiado, pero puedes estar contagiado y no lo sabes. Entonces sí sirven. Y si no hay, pues no te la pongas porque no sirven de nada. Y las tiendas están cerradas excepto las que están abiertas. La comida en el supermercado no faltará, pero hay muchas cosas que faltan. Si vas al final del día, pero no hay que ir por la mañana. Vete al final del día mejor y si falta algo, vuelves el día siguiente. Después de ir al supermercado, deja los zapatos en la puerta y lava la ropa a 60 grados, porque si la lavas normal, el virus no se irá. Eso sí, si lo tienes en las manos, pues con que te las laves 2 minutos, ya lo has matado. Y no hay que ir a los hospitales a menos que necesites ir. Solo si hay que ir en caso de emergencia. Si ves que te estás muriendo, es emergencia, entonces vete. Si no, quédate en casa porque es como una gripe, un poco fuerte, eso sí, y puede que te mueras. Pero si tienes más de 60, muérete directamente y no molestes. ¿Y qué manía con los test? Pues claro que compramos test, muchos test, muchísimos test, pero nos dieron gato por liebre, unos correveidiles, y no me preguntes quiénes eran, porque era de noche y no se veía bien.
Así que no os preocupéis, que está todito controlado. Seguir saliendo a aplaudir a las 8 y cantar Resistiré varias veces al día, porque así el coronavirus oye ruido, se asusta y sale corriendo. És un fenomen. Bueno, anem a veure. Ja ho heu escoltat a Cantinflas. Les mascaretes fan falta o no fan falta, segons Cantinflas. Després, si trobo símptomes, va a l'hospital o no va, o depèn de l'edat, o si està molt mal, no entra. Vosaltres ho teniu clar, això, lo de la fase 1? No. Ni la 1, ni la 2, ni la 0. Jo no tinc res clar. Jo no m'aclarís. Igual te diuen que n'hi ha que gastar les mascarilles i en lo dels guanys resulta que els guanys no és 0. Ja? Els guanys no se poden gastar. No se deuen de gastar. Antes havies d'anar en guanys a tots els puestos. Ara, els guanys no, que... Ui, com quedem així? Te pots aclarir? No se podem aclarir, no? Pots aclarir d'aquesta manera. Ara, pa postres, Agustín, no sé si ho heu vist, que resulta que ha fet un estudi que els calvos són els que més possibilitats tenen de, si agarren el coronavirus, són els que més possibilitats tenen de no passar-ho. Hòstia, a l'aire anem. Diu que segons estadísticament, els que no ho han passat, la majoria són calvos. Agarra. És dir que, però que no ho han passat i ja no passaran o que ja no l'agarren? No, que se n'han anat a un altre poble. Se n'han anat a un altre poble, no sabem on. Però que a casa ja no han tornat. A casa ja no han tornat. Els calvos són els que menys han passat, ixe filtro. Però tu ja no estàs en faura? No veus on estic? Que estic en la lluna, en l'espaci? No veu. Algo se veu ahí, sí. Fixeu-vos bé que igual passa un angelet per darrere, saps? Anem a veure, descervellat. Si no se pot eixir de casa, com collons te n'has anat tu a la lluna? Home, no, jo que no he plegat a la lluna, però no veu que vaig pel cel. Vas de camí? Vas de camí. Fixeu-vos que igual veu algun angelet. Home, és possible que el dimoni també, però algú és fàcil que vegeu. Algú és fàcil que vegeu. Una pregunta. Dime. I és que no estem calvos, però cada vegada queda menys, com està el tema? Home, En coroneta, tu vols dir en coroneta? Sí. Ja. Com està això? Home, pues ja saps que tires la moneda amunt i conforme caiga... Vicent sí que ho té clar. Ple de pèl està. I han fet la prova i en la mútua i li han dit que està... 0. Jo 0. Jo sí que puc dir-ho que no ho tinc, perquè me van fer la prova. No podria dir-ho. Però no ho tenies el dia que t'havien fet la prova. Ese dia no. I ese dia no el tenies. No. I ara? Ara no ho sé. Que me la tornen a fer. Pues ahí está el tema de test masivos para todos. Avui pots estar bé. I demà, què? Ara, tinc que dir-vos també que els que puguem passar este filtro que estem sofrint ara, preparant un filtro, tenim que fer-nos la idea que 2 o 3 anys, el virus estarà entre nosaltres. I més també. Això ha vingut per quedar. Vicent, de paso, clar, en 2 o 3 anys ja tenim temps de fer-nos amics d'ell i tot, no, Vicent? Home, claro. Igual que traus el gosset, igual que traus el teu gosset, pots traure el virus a passejar.
Claro, per dir-li, hola, anem a pegar un passeig i ja tornarem. Jo crec que anem a tindre massa temps per anar coneixent-lo i inclús tindre hasta confiança que doni asco. Home, ahí estem. Que sí. El fill de puta este de virus ha vingut per quedar-se. Tu dius Que 2 o normal. 3 anys, però que no siga antes de 2 o 3 anys. Bueno, tu ja t'has fet la prova i tu ja estàs immunitzat. Immunitzar no. Ell no està immunitzat. No. De moment no el té. De moment no el té, però això no vol dir que estigui immunitzat. Claro. Però no veus... Immunitat no, jo no l'he tingut, no estaré immunitzat. Ja ho parlarem el dissabte passat. Quan anara la infermera a fer-li l'anàlisi, li veuria tota la seva fortor que té Vicent i el virus també l'hauria vist. Aleshores, no creus que li haurà agafat por? No ho sé. Vicent, que havia dit l'infermera quan havia fet anàlisis? Estava com un bou. Qui, ella o tu? Jo. Però de rabiós o de... T'havies inflat i tot? Conforme estava jo, com un bou de fort. I el monyo que tinc no me podia vindre el virus i a mi. Claro. Tu eres poc graciós. Claro. Oi? És graciós. T'havia... El monyo, aquesta melena que tens, que encara... Diu, contente que agarra el virus i ja tu. Això no m'ho crec jo. Oi? Ja li ho preguntarem. Però, Vicent, t'havia pillat la vena a la primera? A la primera. A la primera. Un tio quadra com ell té que les venes un flash per tots els puestos, com no vols que la pillet, no me faltava això. Seguideta. T'havia pillat a la primera? Seguideta. No es venes ahí marcades com... I d'home. A punt de reventar estaves. A punt de reventar, estan. I no t'havia dit l'enfermera que si te pareixia bé que per la nit te tornara a punxar? Altra vegada me tragué 4 pots. Què en vol més? 4 pots m'havia tret. Que anava a fer sang en seva o què? Què sé, què aniria a fer? És que hi ha algunes infermeres que quan ho veuen fàcil, Agustín, volen lluir-se. M'entens el que vull dir? Quan tenia jo de 9 anys, n'hi hagué una en Sagunto, en l'ambulatori, que no estava lo de Faura, que per treure'ns en marrear 8 aullonaes. 8. I no atinava la vena. En de 9 anys que tenia jo, que tenia les venes igual que les de Vicentara, que rebentaven. I a la que feia 9, que anava a tornar, que pareixia que anava a entrar a matar, li dic, espera't un momentet, dic, canviem de tercio i que vinga el picaor. Ja. Ui, sí, i s'arma un escàndalo, vingué l'enfermera jefa aquella, què passa? Dic, que ne porta 8, dic, però la 9 ja no la soporta, dic, canviem de tercio, ara que vinguen els picaors, tu. Ja poden entrar a matar. I me tingué que treure la sang l'altra enfermera. Aquella, 8 picotades i no trobo... I diria que és que no t'encuentro la vena. Dic, que cagueteu, però com la tens que trobar si l'has atravessat les 8 vegades? Vaja. Jo, Vicent, una vegada antes que vaig, perquè jo, per desgràcia, anava moltes vegades, era joveneta, ja xiqueta, segons que seria de les primeres vegades que hauria agarrat la ulla, saps? I estava ahí en la ulla clavada, Agustín no parava de manejar la ulla, però per dins del meu bragó, llavors tu el meu bragó. Comparat a Vicent, no res, m'entens? Però ahí estava. I jo li dic, què fem? La trobarem o no? Diu, no, si està ahí. Jo dic, està? Jo les venes les portava ahí. No sé si avui... No ho sé. Bueno, tinc que dir-vos que com soc de mamelleta de monxa, havia caigut plegat, Agustín.
tragueren a hombros, saps? Sense fer-me l'anàlisi, Vicent. A A hombros. veure, pues haver-te-lo fet quan ja estaves plegat. Ben fàcil. No, però s'havien assustat tots, s'havien assustat tots. Jo no m'havia Hòstia. assustat perquè ja estava grogui. Bueno, tinc que dir-vos una altra cosa, de que una costum que tenim nosaltres a arraigar també l'anem a perdre, Agustí, Vicent? Quina costum? Pues és menjar paella en la paella. Ah, Demà vaig a minxar jo, En la paella, en la paella. no ho digues. Com te lo dic. No ho digues. Sí, la meva dona avui m'ha dit, demà vaig a fer paella. Jo he fet així, no. Perquè fa almenys un mes que no menja paella. No, però no havia pensat que era una teva dona. Però tu, si te'n vas, Vicent, que fan una... Ara quan te recuperes, te faran una paelleta de la quadrilla i no podreu menjar en paella. N'hi ha que escudellar al plat, no? Ja teniu que portar cada un de casa un plat. Home, jo quan ha estat així de quadrilla, en la paella no recordo ara jo que he menjat. No teniu una costum, Ixa? Bueno, doncs Ixa costum va desaparèixer, entre altres. I les rebaixes estan prohibides. De moment no se poden fer rebaixes. Sí, home, sí. No, ho han prohibit. Sí, les rebaixes no estan prohibides. Lo que tienen que ficar son los michos para que no se amontone la gent. No, les rebaixes les han llevat. Han dit que no poden haver rebaixes. Jo tinc entès que està prohibit, la rebaixa. Està prohibit. Ahir en la ràdio jo vaig sentir que no, però bueno, no. Bueno, serà en la teua ràdio, serà en la teua, però en la nostra no, Vicent? Les han prohibit les rebaixes, sí. Sí, no poden fer rebaixes, perquè la gent no s'aglomere. No sé, això no, aglomere no és una fusta, això d'aglomerat? D'aglomerat. Sí. L'únic que podien fer és dir que no n'hi ha rebaixes, però baixar els preus. Que no ho faran, claro. Claro. De totes maneres, jo crec que les rebaixes no se la peguen igual. Això és tot una mentira. Claro. Per això ho hauran prohibit. Es fiquen el preu que toca més alt i després quan les rebaixen la baixen i fiquen el preu que era. Claro. Clar. I sabeu si les misses ja se poden fer, les misses? Les misses... Però... Ara la fase 1. En poca gent. Tindrà que fer una cada 2 hores. No feia falta... Jo crec que les misses, encara que no les hagueren d'això per la gent que va... La iglesia de Quart, lo gran que és, ja veus tu si havien pogut estar bé els peligresos allí. Per això dic jo que conforme és de gran la iglesia, per la gent que va, jo crec que sobraran bancs. És que en la fase 0, jo no sé com estaven les instruccions fetes, que a un retor li prohibiren fer la missa, a un retor de la religió cristiana, i a un musulmà no li l'havien prohibit. L'havia fet, sí. Per això us he preguntat com estaria això ara en la fase 1, perquè no sabeu res d'això, no? A on havia sigut això? A on? Jo què sé. On havia sigut, Vicent? Això era un bulo, això. No. Això era un bulo? Sí. Hi ha la tele i tot, home, que sí. Havia vist una tele? Sí. Jo no ho he vist. Jo sí. Bé, però potser podia ser un muntatge també, Vicent, podia ser un muntatge, no? També, podia ser un muntatge, també. Clar, que... Bueno, i ja no sé si anem acabant o què, digueu coses vosaltres, però una altra cosa també curiosa és que el consum i en Mercadona i tot això, el producte dels més venuts ha sigut les colònies,
i el tint pel monyo, el quinquinga de monyo. Que la gent Home. se veu que és molt guarra, que en vez de dutxar-se se fica colònia. No, Això de que estan en casa i no suen, saps? Dic jo, no ho sé. Però lo del tint té una explicació, perquè resulta que també han dit els metges especialistes que el qui té canes, el qui té el monyo té ple de canes, i les dones també, i les dones també, vol dir que han perdut la proteïna ixa del pèl, del color, de la tritemina ixa. Sí. Aleshores, això fa de defensa contra el coronavirus. També? També. I què passa? Que el qui té canes també té més possibilitats que el qui no té canes. Clar. Però... Entonces, el tinyixe serveix per calvos també. Home, clar, tu quan me veges a mi tot negre de dalt del cap és que no és perquè tinc pèl, ni peluca. Però, a veure, si tens canes, per molt que te les pintes, segueixes tenint canes. M'entens? Home, però despista el virus. No el despista, no. Despista el virus. Ixe és un fill de puta, però gilipolla no. A veure si m'entens. Tonto no és, Tonto no és. Que rubia tampoc. El problema de tot això és que ara t'enteres, veus a gent i dius, hòstia, pues esta no era rubia, és blanca, té un monyo blanc, no... Saps? Això és el problema. Bueno, ja teniu alguna excursió preparada per així, perquè ja podem així per a Castelló no podem anar, però dins de València sí que podem rodar. Jo tinc una programada, a veure, si no plou, tinc una programada a Benifairó. A Benifairó de Faura ja fa temps que podíem anar. Bon poble, Benifairó, Ah, sí? Vinga, no? Ja ho vam parlar, no? A Benifairó se podia anar? Els de Faura sí, Home, però els de Faura... Però si els de Faura ja ho han dit 40 milions de vegades, home. Que els de Faura, si així pixant-se de casa, pixeu en terme de Benifairó, com no teniu que... Però nosaltres que vivim en Quart no estem a... Bueno, però no... A Benifairó se conformeu, no podeu anar allí al Mardà o a... A Benidorm estaria bé, perquè allí, tots els que estem en una edat ja... Allí baixen tots llebrencs de l'autobús, no, Agustín? Però si no podem anar a Castelló, tampoc podem anar a Benidorm. Ah, però Benidorm, això està fora de concurs. Benidorm és d'Alicant. Sí, però està fora de concurs. No està fora de concurs, que és d'Alicant, d'Alacant. Alacant. Però en Benidorm està comprovat per hi ha una estadística que va molta gent major al metge que no pot, que té reuma i té dolors, no sé què, i només apareix un autobús per anar a Benidorm, allí no fa falta ningú perquè baixen de l'autobús. Baixen tots més llebrens que per què. M'enteneu el que vull dir? Aleshores, l'autoritat sanitària això ho té clar i perquè després de 61 dies tancats, 62 o 63, doncs què menys que la gent major gaudisca una miqueta allí en Benidorm, no? I que vaig allí, que baixe sense ajuda ni res, se passegen per el passeig i Però els viatges de l'Inserso estan suspesos, també, entonces no... Però Benidorm, no ho diu això, Vicent, el nom, Vine i dorm. Vine i dorm. I dorm. Agustín? Ven i dorm. Jo, de moment, l'únic que tinc projectat és a Benifairó, a per un sac de porlam i 2 d'arena. Però que és que en la fase 1 hi ha que fer de peó o alguna cosa, Vicent, ja la tenim. Tenim la vaineta per al mig.
Jo tinc la feina de Sant Pere al mig. Ja la tenim. Me tocarà fer de peó. Pues a mi m'havien dit que te n'anaves a Palma. A Palma tenia que haver estat avui, Pero al final no... Pero Tengo que fer tota la setmana, pégame la paliza. Que el viernes hay que irse a Palma. I ara ir... Si no pots anar a la Bueno. pedana, com pots anar en la fase 0? No podies anar a Benifairó? Anem a veure. Que jo sí. Que jo sóc un puto camionero. A Palma no vas en camió? A Palma tenies que anar en camió? Sí. Clar. Sí. I a Benifairó en què vas? En góndola? En Benifairó amb globo. A Benifairó aniré en el cotxe, que tinc que vindre carregat. No sé, A Palma anava en el barco, anava primer dins en el camió, entrava dins del barco i ja deixa el camió dins del barco i ja m'empuja dalt. Però al final, pues no m'ha anat este fin de setmana. Mos tocarà anar quasi segur al pròxim. I el virus va dalt del barco també, Agustín? Pues per això no me fa a mi ninguna gràcia anar, que no ho sé. Perquè allí mira... A vos i després no pots baixar. Tu me sents? A vos i després no pots baixar del barco. Pues per ahí està, que això no me fa ninguna gràcia anar. Pues no baixes. Clar, però això m'ha negat dos vegades. Ja m'ha negat dos vegades. Agustín, tu nedar no saps, no? Jo sé la meitat que és peixos. O sigui, què vols dir? Que per vindre nedant, perquè com no te deixarien baixar, tu te tiraries i t'escaparies. No. I tu vindries nedant i te quedaries a mitjà camí, perquè nades la meitat de peixos. No, és que ni ho intentaria. Me quedaria allí. Tinc família allí en Palma, també. No, dalt del barco. Ja t'ha dit que si te quedaries en el barco. És igual, en el barco, mira, te donen menjar, te canvien els llençols tots els dies, tens la dutxa a l'habitació. Bueno, això que sí, però el menjar al final s'acaba. Tu, això que li canvien els llençols tots els dies, això deixa de restar. I el menjar al final s'acaba, també. El menjar s'acaba. Que el virus... Home, que estan en el port van reamplint. Van reamplint? Home, clar. El virus no està tonto. El virus no està tonto. Van reamplint, però que a la setmana que ve és fàcil que no m'escape. Ja, com estem en la fase 1... Bueno, tinc que dir-vos que això, el dilluns, fase 1, vosaltres què penseu? Què penseu? Que això se desva... Perquè tinc entès que en la fase... En el moment de la confinació, pareix que els poblets estos s'han portat la gent en general prou bé. Però en la fase 0 pareix ser que més d'un, sobretot jóvens, han perdut el control. Aleshores... La joventut és normal. La joventut és normal, això. És normal. És normal, però si se contagia, ell després entra a casa i els seus pares o els seus iaios o el que siga es va a rematar. Ja. Teneu el que vull dir? Està clar, està clar. Això no s'ha conscienciat encara. Tot el món no s'ha conscienciat encara de lo que és això i de lo que comporta. I les reunions que estan fent els joves, sobretot, majors també n'hi haurà alguna reunió, no? Però s'ha pogut comprovar que jóvens estan fent reunions de festa i clar. Mi vida se ha roto, porque fui la típica imbécil que no respeté las distancias. Pasé de los medios de protección. Nos reunimos como si no pasara nada. Me dejé llevar por mi inconsciencia. Pensamos que no iba con nosotros. Aquellas risas se han apagado. Me contagié, lo pasé mal. Y lo peor, que mi hermana no lo pudo superar. Y mi padre tampoco. Y siempre me queda el pensamiento de que posiblemente fue por mi culpa. Elige responsabilidad, elige vida, por ti y por los demás.
Solo los imbéciles no entienden esto. Responsabilidad igual a vida. Pues n'hi ha que agarrar-se amb molta tranquil·litat i no desbaratar-se com si això ja se n'haguera anat i ja haguera passat tot. Passar no ha passat. L'únic que n'hi ha avui més és que en les UCIs dels hospitals n'hi ha llits lliures, és l'únic. Però per lo demés, és igual, el virus està ahí i el perill està ahí. I si no se fica això dins del cap, ni fase 1, ni fase 2, ni fase 44, ni a la tercera fase. Exacte. Totes les... Tenim que tenir responsabilitat i mantindre totes les medides que han ficat de seguretat. No, més encara. Més. A partir del dilluns, més encara. Però tu no complixes de matí l'hora d'anar a córrer i de fer de passejar? I jo me fico el xandall i me ho fico tot. Però quan baixes 3 escalons que tinc per eixir al carrer... Estàs baldat. Ja estic baldat. No, estàs baldat ja. Ja estic baldat. Pues no és que al carrer... Vicent, és que en una cinteta que fica isostar i tot, per allò... Però no. Quan encara no plega la cera, ja... Arrere. Com? Pues te denunciaran. Per no així. Per no complir les hores d'eixida que toquen. Jo, la de matí no puc fer-la. Que me'n vaig a treballar i no puc eixir a córrer. A córrer, el camió. Enrique, crec que has de canviar la cinteta. I quina vols que me fic? La de Red Bull. Que tiene alas. O si te dona alas... Te da alas. En més d'anar a peu, vas volant. Claro. I no te canses. Però serà preferible que me fique la cinteta o les ales directament? No, que ja t'eixen. En la cinteta t'eixen. M'eixen. Va tota una. I si te'n veus uno, ja això és, vamos, Superman al teu costat, mama. Pareixeria com se diu això? Un rei volador, pareixeria, no seria altra cosa. Un rei volador. Estaria mal això, Con la melena al viento, igual que Ansar, ixe. Con la melena al viento. Però la corona no fa falta que me la fique? No. La corona no. No, perquè, a veure, en una revolta que fas el guacoixina de Gaidó, te pot caure i clavar-se-li algú al cap. I portar una bretxa, igual que porte jo. No, però la corona sempre cau, igual que no sé com se diu, el que gasten els toreros. Això és mentira. Com se diu això del sombrero que gasten els toreros, Vicent? La montera. La montera, quan la tira així per carrera, pam, té que caure dreta. Té que caure. Té que caure. Té que caure. No sempre cau. Bueno, en definitiva, Vicent, no tens ninguna excursió preparada per tirar. Ara qui passeges? Tu a la dona o la dona a tu? Ara no passeja. Ara estic quietet. No has previst ninguna excursió ni res? No, ara no. Quan passe la malaltia ja em prepararem. Ara no va ni a treure gossos. En castrac. Cara? Claro. Si la dona treballa, el meu fill té mal al peu, les muletes... El teu fill va amb muletes, també? També. T'ha escaiolat el peu. Però t'ha caigut de l'escaleta, també? Collint, també, però sense escaleta. I sense escaleta. Això és hereditari. Ahir mitja casa de quart n'hi ha algun virus, però no és d'estornudar.
No du corona. Este no du corona. Que no. Jo, Enrique, quan ja se puga, a partir del dilluns se poden fer visites i tot això, Sí, fins a 10, pues, a veure Vicent no aniré, si a cas que s'assome al balcó. Bueno, Jo vaig a dir una cosa. Si algú dels dos fora tort, no estaria jo sí, No? No, perquè diuen que t'ha mirat algun tort o algo. Ja. Si escorreu algú dels dos, pues jo no us haguera dit, jo no isc, jo no vull saber res. ja. Home, jo porto ulleres, Però Ja. anem a veure. Jo a la vegada per llegir, per veure vos aixina de propet, així no ho veig millor. Vicent, Dime. podem fer una excursió i anar a veure't. Però allí podem anar fins a 10. Però, Que no, que això s'apega, Enrique. home, no, però no se té que portar una mascareta i a 2 metros. No, i això s'apega igual. Lo que Si voleu vindre, jo sí estaré. el virus s'apega el d'estornudar o el de caure un bac. Però el que té ell no és virus, això s'apega. I a més, no té ascensor. Home, la veritat és que n'hi ha un dit, n'hi ha un dit que diu que si t'ajuntes en un coix, Ui, coix i mig, no? a l'any, colló i mig. Blanco i en botella. Gina. Però Vicent ha sigut de la braç, Ja, però imagina que haguera caigut de cara. Forat segur en terra. Home, Terra forat segur. igual cau de cara i no se trenca res, Tu quina talla de mascareta gastaràs, Vicent? 3X i 7 o 8 Ls. I de ficar un llençol nugat, iau! Ui, això que ha passat per darrere de tu nou qui és? Qui era? Una rúbia, me l'han canviat. Hòstia, te va noueta? Jo? Ica! Nogueta no. Ai, Camiseta. no, ai, que susto! Vaya paregut que anava... Ai, que susto! L'has conegut, rúbia, no? Vos No l'has conegut, rúbia. És que aixina de prop no guipe bé. M'ha aparegut que anava aixina molt lleugereta. Dic, ai, mare, ai... Vos he dit jo que igual passaria algun anxelet per darrere de mi i ara resulta que he passat per darrere de Vicent. Bueno, ja està, m'has dit dimoni, no? Ja el xavet. Has dit xelet o dimoni, has dit? Sí, jo també ho ha dit. No xilleu molt, que està per així. A veure, que el dimoni ja s'ha fet rubio ara, saps? Sí. Bueno. Bé, anem a... Anem a despedir la tertúlia de Sempre Plou quan ho fa a l'escola perquè... Sí, perquè això s'empastra. Anava embolicant-se... Que el mal és que el podrà ser jo. Bueno, no sé si la pròxima ja la podem fer en directe, perquè ja podem estar fins a 10. Però tenim que estar en mascaretes, en una pastilla de sabó, perquè un altre dubte tinc jo, el que ha comentat Cantinflas, que diu que perquè el virus se'n vagi de la roba la tens que ficar a la llavadora, Vicent, com tu tens que fer contínuament, i llevar-la a una temperatura de més de 60 graus. Claro, para socarralo. Més de 60 graus. Para socarralo. Però també... Però estan insistint molt
de que nosaltres, les persones, el mig de seguretat que tenim, més important, a part de la mascareta, que la mascareta és secundari, perquè cada vegada diuen que és precís, una altra vegada diuen que és no sé què, l'altra diuen que és l'alcohol ixe i llevar-se les mans. Si llevar-se les mans diuen que en mig minut i és aigua del grifo n'hi ha prou, com pot ser que la llevadora, que diu Cantinflas, té que estar a més de 60 graus? Si l'aigua del grifo no està a 60 graus i tens el sabó a la mà, en la llevadora no n'hi ha sabó, també. Això són coses de les elèctriques. Això són les elèctriques, les que ho han tret, d'això de 60 graus, perquè gaste més. No, això ho han dit perquè quan llevem la roba, perquè estiguen desinfectades, que tinga la temperatura més de 60 graus. Perquè tinga més de 60 graus, la llevadora té que calfar l'aigua. Gasta més llum. Lo bo seria llevar-se les mans sense sabó i l'aigua bullint. Per això vos ho dic jo. Entonces sí que faria efecte. Però llevar-te l'aigua gelat com si cagares, però pa dins. Que tu ja ho has provat, això, Vicent? Però no cagues. Cagar pa dins? Però no cagues. Això volia jo, anar a dins, però ella pa que fora. I tu vas pa que fora. Això és el que té passant Penyíscola, Muy bien. Jo amunt i ella avall. Jo sí que ho va provar, sí. Però això de l'aigua és igual. Si no té l'aigua bullint, no val per res. Jo crec, Agustín i Vicent, que de la lluna ja hauré baixat. Vale. Tu mos avises, a veure. Jo crec, perquè allí dalt també n'hi ha molta feina que fer, Ah, sí? Només falta que quan tires així de la lluna, allí fiquen quarantena. Si n'hi ha molta feina que fer, a mi no m'esperes. A mi tampoc. Però, Vicent, depèn de la feina, te cride... No, faena fuig. Faena fuig. Mira el que porta la feina. Ombro trencat i munyit. No. Això no ha sigut per la feina. Això ha sigut per falta de coneixement, perquè tu, màsters, ja ho havia parlat de l'Agustín, màsters ja no has fet prou perquè tu això no tenies que fer aquestes coses. És així o no, Agustín? Tu tens que collir les que toquen terra. No, de mig metret o metret. De la barba a la cistella i punto. Molt bé. Vicent, 50 anys collint i encara no sabia que ixe colmo no era pa d'ell. Mira que mos ha dit vegades que els colmos són pas xovers i vaig pujar allà a l'escaleta, home. Sí, però... És que n'hi ha. Però dona la casualitat, Agustín, que en plena desescalar cau de l'escaleta. Estàvem en plena desescalar. Això va ser, perquè era desescalar. En la plena desescalar, ella l'escaleta. Que ara els de la Real Acadèmia de la Llengua diuen que això de la desescalada està mal dit, que això no existeix. Pues per això Vicent s'havia enganyat d'escaló. Claro. Era el que no tocava. Ara ja saps, la pròxima vegada el que tens que fer. Jo sí. Pues ja ho saps. Bueno, ja ho sé. Ho senc, però ja estem al muntó i la meva energia per plegar a la lluna se m'està acabant. Vicent, estic que s'ha fumat avui. No ho sé, però... Algo n'hi ha. Jo crec que sí. Molt vegem en la fase 1, Vale. Vinga. D'acord. Vale. Adéu-se.